els últims anys, el hip-hop s'ha convertit en un ingredient bàsic de la cultura popular. I igual que el rock i el pop, ja té la seva pròpia història. Aquesta nit en coneixerem els orígens de la mà dels seus protagonistes. Pioners i figures del hip-hop de la vella escola com Afrika Bambaataa, Grandmaster Flash i Chuck D de Public Enemy fan de guies a Looking for the Perfect Beat, un documental que recorre les primeres dècades d'una música que va començar al barri del Bronx i s'ha escampat per tot el món. Són els primers capítols d'una història que s'està escrivint ara mateix. Rap. Buscant el ritme perfecte. There's no such thing as freedom in this country for a black man. There's no such thing as justice in this country for a black man. And there's no such thing as equality in this country for a black man. This is a white man's country. Rap music. La música rap compensa la seva falta de melodia posant l'accent en la memòria. Està lligada al passat o a una història que ha estat ignorada, oblidada o simplement arraconada per l'accés de tot el que l'envolta. Recordeu. El rap és l'essència del que som. I també és una bandera negra sense matisos plantada per negres a les muralles de la civilització. L'essència del hip-hop és fer poesia al ritme de la música. No tenim restriccions. Podem cantar desafinat i podem samplejar Tchaikovsky. Podem parlar dels cordons de la sabata, si volem. I també podem parlar d'una bala. De rap n'hi ha de moltes categories. Quan Moisès va parlar amb Déu i Déu li va dir què havia de fer, allò era un rap. El rap és la tècnica. Diguin el que diguin, tothom vol demostrar la seva tècnica. Tothom vol fer una rima que faci que els altres rapers diguin «Ostres, a mi no se m'hauria acudit mai». Here's a little story that must be told about two cool brothers that were put on hold. Tried to hold us back, fortune and fame. They destroyed the crew and they killed our name. They tried to step on the ego and walk on the pride, but true blue brothers stand side by side. Through thick and thin, from beginning to end, this battle we lost, but the war we'll win, cause double trouble is in the house. I'm kicking rock and rock to see we'll turn it out. The hibbit of a hip, hip hopper, you don't stop. Rock it out, baby, bubba to the boogity bang bang, the boogie to the boogity beat. Now what you hear is not a test, I'm rapping to the beat. And me, the groove, and my friends are gonna try to move your feet. El rap és música del passat i del present. Explica històries noves amb ritmes antics. Són ritmes samplejats, extrets o copiats de la història musical de l'Amèrica negra. Des que va començar ara fa uns 20 anys al Bronx de Harlem, com a moviment de festa adolescent, ha articulat una estètica negra totalment nova que ha influït en la cultura popular d'arreu del món. See, I am Wonder Mike, and I'd like to say hello to the black, to the white, the red, and the brown, the purple, and yellow. But first, I gotta bang, bang, the boogie to the boogie. Say up, jump the boogie to the bang, bang, boogie. Let's rock. You don't stop, rock the rhythm that'll make your body rock. Well, so
while you've heard my voice, but I brought two friends along. And next on the mic is my man Hank. Come on, Hank, sing that song. Depending on who you talk to. Segons amb qui parlis, et dirà que l'origen és africà o que té antecedents en la cultura del sud dels Estats Units. Hi ha tota mena de variacions sobre el tema d'una persona que parla sobre un ritme. Someone talking over a beat. Come on, Jeff! Ja fa molt temps que hi ha gent que fa rap, per dir-ho així. El James Brown tenia una cançó que es deia Brother Rap. El Jesse Jackson fa rap. El Farrakhan fa rap. Els predicadors fem rap des de la trona quan fem preguntes i respostes amb la gent. Forma part de la tradició oral africana. El John Coltrane també fa rap, encara que no ho faci en paraules. Fa rap amb el seu saxo. El hip-hop és nou i fresc i fa BUM! Ostres, què és això? És això, i és en el nostre món. És una altra faceta del nostre món. Yesterday, New York City, it's the man with the beats. It's the youngest in charge, New York City's #1. El moviment de les festes al carrer va estar encapçalat per disjòqueis com el Grandmaster Flash i l'Africa Bambaataa. A les seves festes hi anaven un munt d'adolescents negres hispans que es feien dir B-boys o break boys. Aquell moviment es va convertir en una subcultura molt creativa que es deia hip-hop i que tenia les seves arrels en les bandes de carrer dels anys 70. El hip-hop és la cultura de qualsevol cosa que creïn els negres. És la nostra creativitat. És el terme que ha servit per tot el que hem creat des del 1976 fins ara. Que quedi clar, el hip-hop pot ser un gest com ara aquest. No ha de ser només música rap. El rap queda englobat a dins d'això. Party people, can you get funky? So Sonic Force, can you get funky? The Zulu Nation, can you get funky? Africa Bambaataa. L'Africa Bambaataa i el Grandmaster Flash van ser els que van crear el hip-hop. A les bandes hi havia moltes coses negatives. Hi havia violència de negres contra hispans, d'hispans contra hispans, de negres contra blancs, de blancs contra negres. I vam agafar aquelles energies negatives i vam intentar fer un canvi aportant-ne de positives a l'organització. Els vam donar al hip-hop. Vam fer que la gent comencés a fer rap, comencés a fer breakdance, comencés a creure en ella mateixa, comencés a conèixer a ella mateixa i als altres. Soul Sonic Force significa que una part de la teva ànima està buscant, que vol arribar a uns cims. I tu fas servir sons per arribar-hi. I quan hi arribes, trobes una gran força que ho uneix tot. És la Soul Sonic Force. Ell va agafar la idea dels guerrers africans i la va adaptar al seu col·lectiu de gent. I va construir tota una mitologia en la qual hi ha regles i reglaments. Tota aquesta idea de la Zulu Nation ha anat evolucionant al llarg de 25 anys. Ell va agafar la idea del que podia fer el rap per unir la gent i també el hip-hop i va crear gairebé una religió al voltant d'això. El breakdance era important perquè era una altra manera d'expressar la teva energia amb la música que et feia sentir bé, que et donava vida, que et donava força espiritual, que et feia entrar tan endins de la música que et semblava que tenies Déu a dintre teu i que només et calia deixar-lo sortir. En general, el que distingeix un discjòquei d'un altre són tres coses. Una gran col·lecció, un bon equip de so i l'habilitat amb els plats.
El disjockey és l'arrel del hip-hop. El disjockey és el que troba els ritmes, és el centre al voltant del qual es munten les festes. Van aportar la tècnica de l'escratch, les mescles ràpides, agafar el ritme a temps. Els disjockeys també van aportar uns discos increïbles, discos desconeguts que no trobaves mai a la majoria de botigues normals. Ells els treien de botigues petites i amagades. El flash és molt innovador. Sembla que ell, juntament amb altres, és qui va inventar la tècnica de l'escratch i la va popularitzar. És allò de fer anar els discos endavant i endarrere. El break és el moment culminant d'un disc. Jo vaig voler aconseguir fer una transició suau perquè aquell break, que durava 30 segons, es pogués allargar fins a 5 minuts. El break és el punt d'un disc en què es dona pas a la part instrumental. Llavors els que estan a la pista de ball es tornen bojos, i tu també t'animes i la vas posant endavant i endarrere, endavant i endarrere, i la gent encara s'anima més. Així, amb un segon o 5 segons de música, pots fer-ne un minut o mitja hora, si vols. És el ritme que et torna boig, és això. Amb el temps, el B-boy es va convertir en el bad boy. El dolent. Perquè aquell nom es va començar a aplicar a tots els que feien hip-hop, que creien que per poder ser fort en el seu ambient s'havia de ser dur. Molts dels que intentàvem sobreviure vam quedar atrapats en aquella mena de vida. Al final es va convertir en un sinònim fàcil de jove negre de ciutat. De la mateixa manera que hip-hop es va convertir en el nom de tota aquella cultura. Hi ha paraules fàcils de dir que s'enganxen i que surten de seguida. B-boy és una paraula d'aquestes. I gotta be righteous, I gotta be me, I gotta be conscious, I gotta be free, I gotta be able to counterattack, I gotta be stable, I gotta be black, I gotta be... Els B-boys feien de mirall pels barris pobres negres quan els temps eren difícils. El que va començar com un moviment de festa va passar a ser un moviment de protesta i els ritmes van seguir el mateix camí. D'aixecar les mans en l'aire i moure's com si no t'importés res van passar a... Don't push me, cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. My brother's doing fast on my mother's TV. Says she watches too much, it's just not healthy. All my children in the daytime, Dallas at night. Can't even see the game or the Sugar Ray fight. The bill collectors, they ring my phone and scare my wife when I'm not home. Got a bum education, double-digit inflation. Can't take the train to the job, there's a strike at the station. Neon King Kong standing on my back, can't stop to turn around. Broke my sacroiliac, a mid-range migraine cancer. As far as the message is concerned, tots els discos que hi va haver abans de The Message eren frívols, despreocupats, festius. Aquell disc el va fer una persona que vivia i entenia l'Amèrica urbana. Va ser la primera vegada que, d'una manera molt coherent i musicalment accessible, sortia un disc de rap que parlava de la societat que ens envoltava a Amèrica. Tots els discos que es van fer després i que tocaven algun tema social van estar influïts per aquest, o eren una resposta a aquest. Si pensem en la cultura i la civilització americanes d'avui, veurem que ja no es compleix la dita segons la qual si et formes bé i treballes fort, viuràs bé.
En canvi, el Grandmaster Flash i els Furious Five deien «Crec que seria més fàcil ser escombriaire». No m'empenyis perquè estic a punt de saltar. Intento no perdre el cap. De vegades no sé com no m'ensorro. Rats in the front room, roaches in the back, junkies in the alley with the baseball bat. I tried to get away, but I couldn't get far, cause a man with the tow truck repossessed my car. That record put us on a whole... Aquell disc ens va posar a un altre nivell. Érem el primer grup de rap que sortia en una revista de les grans, Life, Time. Vam sortir a la portada de Rolling Stone. Allò ens va posar en una situació que no ens podíem ni creure. Feia por. Érem 6 negres del gueto i ens havíem convertit en uns herois mundials. Feia una mica de por. S'havien acabat les coses inventades. Era una etapa passada. Ens van posar a fer ritme sobre el Bronx, un lloc que existia al mapa. El carrer que surt a la cançó existeix de debò, les baralles són de veritat. Nosaltres som de veritat. Now way back in the days when hip-hop began, with Coca, La Rock, Kool Herc, and then bam, Beat Boys ran to the latest jam, but when it got shot up, they went home and said, damn, it's got to be a better way to hear our music every day. People's getting blown away, but coming outside anyway. They tried again outside and see the park. Power from a street light made the place dark. But yo, they didn't care, they turned it out. I know a few understand what I'm talking about. Remember, Bronx River, rolling thick with cool DJ Red Alert and Chuck Chill out on the mix. When Africa Islam was rocking the jams, and on the other side of town was a kid named Flash. Quan jo hi era al Bronx, era una cosa molt nova. El crack tot just hi acabava d'arribar. Va ser molt important, i jo em vaig parlar en una cançó que deia «Escolta com la meva 9 mm fa pam!» Era Criminal Minded. El KRS-One, un pintor de grafiti sense sostre, va arribar al Bronx als anys 80. El 1987, amb el seu company Scott La Rock, va publicar Criminal Minded, el disc de hip-hop més atrevit que s'hagués fet mai fins aleshores. Poc després, l'Scott La Rock va morir d'un tret al Bronx. But it was just a waste, cause my 9mm was up against his face. He pulled his pistol anyway, and I filled him full of lead. But just before he fell to the ground, this is what I said. Wah-da-da-dang, wah-da-da-da-dang. Hey, listen to my 9mm go bang. Wah-da-da-dang, wah-da-da-da-dang. Hey, this is KRS-One. Quan es va introduir aquella droga al Bronx, es va convertir en una cosa per sobreviure. O eres dels que fumaven crack, o eres dels que no en fumaven. Tothom intentava sobreviure, i allò va crear aquelles cançons i aquella mena d'art que era el que hi havia al Bronx. El Bronx té molta energia, moltíssima. I si voltes pels seus carrers, l'únic que pots fer és agafar aquella energia. See me and my brother jump in the BM, driving around our territory again. I stopped at the light like a superstar, and automatic weapons cold sprayed my car. I hit the accelerator scared as and drove 1 block to find my brother was hit. He wasn't dead, but the blood was pouring, and all I could think about was Warren. Later I found that it was Rob and his crew. Now tell me what the fuck am I supposed to do? Crec que By All Means Necessary del KRS-One va ser un disc molt important per molts motius. Va ser una de les primeres vegades que la imatgeria de Malcolm X es va utilitzar com un gran símbol a l'Amèrica negra. Hi ha una relació molt directa perquè la imatge d'ell amb l'arma automàtica que surt a la caràtula de l'àlbum del KRS-One és una imitació o una aproximació a la famosa fotografia que va sortir publicada al New York Times, en què es veu Malcolm X després que li destruïssin la casa que tenia a Queens. L'Uzi era l'arma que volia tothom. Va ser la primera arma de disseny. Al cap de 7 o 8 anys, molts anys, les armes van començar a formar part de la cultura del rap
i de la cultura del carrer americana com a accessoris de moda. What happened is that America looked back for someone from the 30s or 40s. They were actually looking for someone like John Wayne. But John Wayne was no longer available, and so they had to settle for Ronald Reagan. And it has given us all the feeling that we are somehow being cast as supporting or non-supporting characters in a B-movie, a BR. Gil Scott Heron, un poeta radical de jazz dels anys 70, va ser l'esperit que va guiar el hip-hop polític que va aparèixer a finals dels 80 amb rapers com KRS-One i Public Enemy. The producer, underwritten by all the millionaires necessary, will be Casper, the defensive Weinberger. No more animated a choice available. També va inspirar el renaixement de la poesia de jazz tradicional encapçalat per artistes de Nova York com la Dana Bryant. Quan va sortir el Gil Scott Heron, la idea que algú pogués parlar sobre qüestions polítiques realment explosives en el context del que sempre s'havia vist, com una figura romàntica, la del poeta o del trobador, va ser molt revolucionària. Ell deia coses molt fortes amb un mitjà molt subtil i amagat. Symbols of democracy are pinned against the coast. The outhouse of bureaucracy surrounded by a moat. Citizens of poverty are barely out of sight. The overlords escape near evening, the brothers on the night. Morning come and bring the tourists straining rubbernecks. Perhaps a glimpse of the cowboy making the world a new respect. Hi havia la tradició de la transmissió oral dels coneixements i també el llenguatge dels tambors, que tenia el mateix impacte que la paraula parlada en la gent. Crec que això és el que dona un pes i una força al rap. La primera vegada que ho escoltes, si no ets d'aquest món, segurament no entendràs què diu, però notaràs que allò té molta força. I got so much trouble on my mind. Refuse to lose. Here's your ticket. Hear the drummer get wicked. The clue to you to push the back the black attack. So I sack and jab and slack the Mac. Now I'm ready to mic it. El que volia dir era que l'arma simbolitzava la nostra captura a l'Àfrica perquè els europeus la van fer servir per treure'ns de la mare pàtria i portar-nos on els va semblar. Well, welcome to the Terror Dome. Hem de poder fer complir les nostres lleis a la nostra comunitat. La comunitat negra encara és una plantació perquè no controlem les 3 Es: economia, educació i exercici del poder. Si no tens això, sempre hi haurà algú de fora que et manarà. I això és el que fa més mal. Hit me! There's not a minute to spare. Don't worry. Gone. Now, I dialed 911 a long time ago. Don't you see how late they reacting? They only come and they come when they wanna. So get them off truck and then bomb the corner. They don't care cause they stay paid anyway. They treat you like an ace that can't be betrayed. I know you stumble with no use people. If your life is on the line, then you're dead today. Latecomers with the latecomers stretching, that's a body bag in disguise, y'all, I'll bet ya. I call them body snatchers cause they come to fetch you with an autopsy ambulance just to dissect ya. So get up and get down. 911 is joking your town. Get up and get down. Late 911, where's the late crown? El rap és la conquesta dels mitjans de comunicació. És l'assalt dels mitjans de comunicació. Jo en dic pirateria dels mitjans.
Com que fem servir moltes paraules, podem fer arribar un text molt llarg a la gent, sobretot des que hi ha vídeos, perquè a més del text pots fer arribar imatges. Algunes hi poden estar relacionades i d'altres no. Això pot servir de xarxa d'informació que acompanya la diversió i que alimenta la ment, a més d'alimentar el cos i l'ànima. Jo vaig néixer el 1960. Recordo coses com l'assassinat del Dr. King. Jo era a l'escola i em van fer tornar a casa. El del Robert Kennedy, el del Malcolm X, el del Medgar Evers. Recordo totes aquestes coses de quan era petit. Has de pagar un preu per ser massa negre i massa fort, però no has de tremolar. Ho has de saber aguantar. Aquesta gent ha vist que anava enrere. Ha vist que al govern ja no li interessaven tant els drets civils ni el progrés dels negres. Ha vist com desapareixien els negocis en la comunitat negra. Ha vist la força de les drogues. Quan jo era petit, tot just arribava l'heroïna. Però ells han vist l'heroïna, la pols d'àngel, el crack, la cocaïna. Han vist com creixia la quantitat d'armes entre els negres, fins a un nivell sense precedents en la història dels Estats Units. Han vist com el sistema educatiu, després dels grans esforços per eliminar la segregació, s'ha ensorrat a la majoria de grans ciutats. Jo sóc d'una generació més optimista, precisament perquè vaig veure que les coses canviaven. Però ara hi ha una generació que no ha vist cap canvi, o que ha vist un canvi negatiu. El que diem es pot considerar un soroll irritant que et fa dir «No, prou, para». Però nosaltres continuarem de totes maneres. Serem massa negres i massa forts i aguantarem el que ens caigui. Yo! I'm tearing you to pieces like some good-ass poultry. Not in the forum of a group so nasty cause I'm solo C. Contemplate and activating just like a relaxer. I'm soft and beautiful and too rugged for my clients, huh? And it says homicide, kicking it mad live with my brothers on my side. And you know I'm with the vibe, so I must move on, parlay on for a little while. Yes, you know it's homicide, the study child. Peace. So, yo, you know what I'm saying? Just doing it sound like that. Yo, what I gotta do now? A Los Angeles estava apareixent un nou estil de rap, el gangster rap. Va reunir la imatgeria de les pel·lícules del Blaxploitation amb la cultura de les bandes de la costa oest. Eren ultraviolents, macarres, jugadors, delinqüents i descarats. No sé qui va ser el periodista que en va dir gangsta rap. Jo encara en dic reality rap. Rap de la realitat. Perquè nosaltres no ens limitem a parlar de gàngsters. Nosaltres parlem de l'ambient social. Per mi això és una xarxa d'informació. Ja hi havia discos de gàngsters o de mentalitat delinqüent, tal com n'havien dit el KRS-One i altres de Nova York, però quan van sortir els NWA amb Straight Outta Compton, van obrir les portes de bat a bat. Easy is his name and the boys coming. Straight out of Compton, it's a brother that'll smother your mother and make your sister think I love her. Dangerous young brother racing hell. La gent pensa, Compton. Si ets de Compton, ets un tio dur i perillós. Jo penso que aquesta imatge no és certa. Penso que és una cosa que han explotat per vendre la seva música i guanyar més diners. No dic que no hi hagi violència ni bandes. Sí que n'hi ha, però no tant com diuen els rapers gangsta. Aquestes persones no sempre són membres de bandes. La fama que té Compton no li van donar als NWA. És una fama que s'ha guanyat a pols. El rap no és res, comparat amb la vida de cada dia.
És una cosa que cansa molt, perquè és imprevisible. No és res. No és que siguem mala gent, sinó que la pobresa porta aquesta mena de coses i aquesta mena de persones. Et fa treure el pitjor de tu. Perquè si tens una colla de lleons afamats i els tires un bistec, es barallaran pel bistec. Això és el que passa aquí, però només amb mig bistec o menys. La gent es baralla per 4 engrunes perquè té gana. Està enrabiada, frustrada. Als seus barris hi ha pobresa i, a més, té una gent en contra. Jo sóc fill d'aquí i em sap greu que diguin això. A més, no és representatiu de la gran majoria de gent d'aquesta ciutat que ha patit les conseqüències d'aquesta imatge. Això ens perjudica molt a l'hora de traure empreses i de tenir ciutadans positius. Drunk as hell, but no throwing up. Halfway home, and my page is still blowing up. Today I didn't even have to use my AK. I gotta say it was a good day. Quan tens l'Ice Cube dient una lletra molt pensada, amb una producció excel·lent, el resultat està molt per sobre del nivell del gènere. Quan tens un nano que en sap poc i que només vol explicar una història escabrosa, amb un ritme que no val res, surt una merda de disc. Penso que la majoria de discos de gangsta rap no tenen justificació artística. Són simplement una manera de guanyar diners, com moltes pel·lícules d'acció que es fan a Hollywood. Un bon disc de gangsta rap és com una bona pel·lícula d'acció, és una història d'acció. From the depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky as the doc. Went solo on that ass, but it's still the same. Long Beach is the spot where I serve my cane. Follow me, but you bet not slip, cause 9 tris ain't the years there for me to cleanse out my grip. So I ain't holding nothing back, and once again I got 5 on the 20 sack. It's like that, and as a matter of fact, cause I never hesitate to put a fool on his back. Yeah, so keep out the manuscript. You see that it's a must we drop gangsta. Nosaltres som contraris a les lletres negatives d'algunes cançons de rap, perquè són lletres que menyspreen els éssers humans en general, i especialment les dones. Són homòfobes, sexistes, racistes, i provoquen violència, i si no la provoquen, almenys l'agreugen. Tot això no serveix per redimir. No ajuda, no té un contingut social. La mort és una cosa que sempre tinc al cap, perquè als negres joves els ve molt de sobte. Jo no conec ningú que tingués previst morir. Hi ha una frase al meu disc, It's a Good Day, que diu, he sortit per la porta pensant que viuria 24 hores més. Viure 24 hores més és el meu objectiu. No puc preveure què faré el mes que ve, ni aquest mes. T'has de passar el dia procurant no embolicar-te amb gent que estigui tan sonada que et pugui matar. Sempre ho tinc al cap. Last week messed around and got a triple-double. Freaking brothers every way like MJ. I can't believe today was a good day.
La meva germanastra la van matar. Un amic meu, el T-Bone, també. Un altre amic meu, el David, també el van matar. Un tio que es deia Bert. N'hi ha molts. Un parell de la meva classe, un munt de gent del meu barri. Tots aquests no van viure les 24 hores. Em preocupa que ara que tants nois i tantes noies es maten entre ells, i ara que hi ha tants robatoris, tant pillatge i tants atracaments als nostres barris, la gent parli malament de la policia. En realitat, la policia ens ajuda i, en molts casos, contribueix a reduir la delinqüència. Hi ha uns límits que no hauríem de passar. I alguns dels nostres rapers defensen la violència molt alegrement. I això no ajuda gens. No sempre hem actuat com hauríem d'haver actuat, com a encarregats de fer complir la llei, com a policies. Naturalment, hi ha gent que ens considera un símbol de l'opressió i del que no els agrada. Nosaltres som el blanc més fàcil. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help your black ass? You goddamn right. But won't you tell everybody what the fuck you gotta say? Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Fuck that shit cause I ain't the one for a punk motherfucker with a badge and a gun to be beaten on. And thrown in jail, we can go toe to toe in the middle of a cell. Fucking with me cause I'm a teenager with a little bit of gold and a pager. Searching my car, looking for the product. Thinking every nigga is selling narcotics. La pallissa que uns quants policies de Los Angeles van clavar a Rodney King va provocar la insurrecció de Los Angeles de 1992 amb els pitjors aldarulls que hi ha hagut als Estats Units des de feia 25 anys. Els aldarulls de Los Angeles van ser provocats pel cas més greu de violència policial que hi hagi hagut mai. Penso que els rapers van saber expressar moltes de les preocupacions de la societat negra, sobretot a Los Angeles. Parlo especialment de la relació de la policia amb la societat negra. Sempre l'havia considerat un adversari. Hi havia molt poc interès per confraternitzar, poques ganes de patrullar amistosament. Sempre hi havia la sensació que estaven controlant un campament i que farien servir tota la força que fos necessària. La filosofia era tenir els negres a ratlla. Allò va passar perquè es van ajuntar el descontentament i la pobresa, i tot va petar. Era d'esperar. Per mi allò volia dir que no estàvem morts, perquè Amèrica resol tots els seus problemes amb la violència. Tots. Gairebé mai parla. Sempre està a punt de disparar o d'enviar tropes. Per tant, és normal que els ciutadans americans facin el mateix. No hi ha dubte que vam sortir rebent. Oh, shit. Now what the fuck you pulled me over for? Cause I feel like it. Després dels aldarulls de l'abril de 1992, les nostres dues bandes, els Crips i els Bloods, van parlar i van decidir posar fi a les seves hostilitats. Allò va tenir un efecte molt positiu al barri, perquè el nombre de delictes relacionats amb les bandes, sobretot els d'aquelles dues, va baixar d'una manera extraordinària. L'any passat hi va haver una reducció del 30% en els homicidis, per exemple. Si escoltes la ràdio, sents molts blancs que diuen que ara ells són les víctimes, que els discriminen. I això em fa gràcia, perquè ara cullen el que van sembrar. A diferència de molta gent, jo no crec que aquests discos de gangsta rap siguin la raó de certes coses que passen a la societat negra o de la violència als Estats Units. Crec que els motius de la violència als Estats Units tenen més a veure amb la importància de les drogues i de les armes que no pas amb cap disc. El hip-hop havia tancat el cercle, havia començat per les bandes de Nova York i havia acabat per les de Los Angeles, però en aquell moment va aparèixer una nova força del hip-hop des del punt més inesperat. Els Arrested Development, liderats per l'Speech, van aparèixer dintre un núvol de pols en un camí de Geòrgia, carregats de hip-hop del sud amb la força de la redempció.
El nostre espai és el sud i el nostre temps és ara. Yo, this is a headliner from Arrested Development, and right now you're in the midst of a celebration of life, death, and the struggles of our ancestors. Let me hear you say, representen un punt de vista més jove que es contraposa al gangsta rap. El que fan té un regust més de New Age i els interessa molt l'Àfrica. Perquè la gent entengui el nostre objectiu quan fem la nostra forma de hip-hop, ha de tenir en compte l'origen del nostre grup. En primer lloc, nosaltres venim del sud, i en segon lloc, el grup Arrested Development es va formar gràcies a un nou coneixement d'aquest món, de l'alliberament negre i del que vam aprendre sobre la nostra cultura com a africans. Tal com sap tothom, els negres americans venim de l'esclavitud, i per això molts de nosaltres no coneixíem la nostra cultura. Jo no tenia la intenció conscient de lligar la cançó People Everyday amb l'Sly. Va sortir així. A mi sempre m'havia agradat el que feia i sempre havia volgut fer servir Everyday People. Per mi era una expressió que lligava molt amb el que jo era com a negre. Nosaltres tenim una història i hem descobert que les dones africanes eren el pilar de la nostra societat. Venim d'un món on les dones negres van criar tota una raça. Si no hagués sigut per les dones negres, que alguns anomenen putes o gosses, la nostra raça no existiria avui. Hem de reconèixer el mèrit de cadascú. Nosaltres venim d'aquí. But Lord, I ask you to be my guiding force and truth. For some strange reason it had to be. He guided me to Tennessee. Take me to another place. Take me to another land. Make me forget all that hurts me. Let me understand your plan. Take me to another place. Take me to another land. Make me forget all that hurts me. Let me understand your plan. Si tiro enrere 2 generacions, la meva besàvia era esclava. Per tant, no és una cosa molt remota en la història. És una cosa que té molta importància. Ho veus sobretot quan vens aquí. A cada arbre que veig, m'imagino que hi devien penjar algú. En tinc una imatge molt viva. Al final del nostre clip de la cançó Tennessee, hi ha un quadre de 2 homes penjats d'un arbre. Ho vaig voler posar perquè volia que la gent entengués d'on venim a Amèrica, quina mena de passat hem tingut, per què avui dia som les bèsties que som, per què portem aquest animal a dintre.
Per què hi ha gent que té tanta ràbia? Potser és per això. Jo vinc del món dels discjòqueis. Amb 13 anys ja feia de discjòquei. Em vaig fer durant 7 anys en un local que tenia el meu pare. Era una discoteca. Llavors encara no se'n deien clubs. Recordo haver vist gent ballant tota la nit. És com si fos a càmera lenta, ballant i bevent, ballant i bevent. Veia gent que intentava fugir d'alguna pena. Per mi, samplejar és com fer una foto. Fer una foto també és una cosa espiritual. A les pel·lícules de vampirs, quan fan una foto del Dràcula, ell no hi surt, perquè és el mal. Doncs jo penso que samplejar és el mateix. Quan fas un sample d'algú, estàs agafant aquell artista, els sentiments que tenia en aquell moment. Estàs agafant una part de la seva tristesa, de la seva alegria o de la seva ràbia. Tot té un esperit, cada soroll té un esperit. There are foolish things, and there are favorite things. Sometimes the foolish things are very favorite, and sometimes the favorite things are very foolish. So these are some foolish and favorite things. Les tècniques de discjòquei que van inventar als anys 70 els nanos del Bronx s'han escampat per tot el món i el hip-hop encara està eixamplant els límits del que es pot fer musicalment. Els United Future Organization són un trio de discjòqueis d'avantguarda. Un és francès i els altres dos són japonesos i experimenten una fusió del jazz i el hip-hop. És veritat que, amb tot el que ha passat en el hip-hop, han aparegut noves possibilitats perquè els discjòqueis facin d'artistes i de productors i facin música encara que no siguin músics. Depuis bientôt 1 mois et demi, qu'elle s'est installée dans ma vie. Il n'y a plus de place dans mes nuits. Pour le sommeil et pour l'ennui. Elle s'endort sur mon épaule. J'ai dans les yeux ses boucles folles. Ça me fait un peu toucher. Mais j'aime penser pour chez vous. Per damunt de tot, s'ha de saber ser internacional des del principi. Tot i que no vam ser els primers de fer aquestes coses, vam obrir una porta en el món de la música que comunicava els discjòqueis i els artistes. A partir de les seves arrels al Bronx, el hip-hop s'ha convertit en un moviment mundial i els rapers van anar al micròfon des de Tòquio fins a Londres. Ser negre a la Gran Bretanya no és fàcil. I la gent ha de sentir el que hem de dir. Perquè la nostra experiència dona forma a un tipus concret de persona que el món no coneix, perquè no ens ha sentit mai. No ens han pogut veure ni escoltar mai. Ara ens han de sentir. Això és el que penso. So lyrical bantan, they ask where you come from. I say East London, they get soup like wonton. If you test me, I suggest you best be watching your swatch. Feel the Bigfoot from MC Sasquatch. Watch as I clutch the mic with a firm grip. Whoops, it slipped, but I still managed to ride it and slide it back. So mashing up the bad beats, mashing up the set with the freaky deaky speech on the better metaphor. You just forget the law when I hunt the skunk. Man, I think I better score then I'm red. Yes, yes, I guess the cess did distress the best, I confess. You got a problem with that? Nah, mate, I'll still be kicking it. Zulu flipping it, ripping up the big wig. Send around a man, manage Jack. Looking like a chimp on crack. De quina manera el hip-hop ha canviat el món? L'ha canviat penetrant en la societat blanca com una cosa que dona un punt de vista i una comprensió dels sentiments dels negres i de la seva manera de viure. Abans això no es podia ensenyar. I ara no es pot amagar, i s'ha anat infiltrant.
Per mi, comunicar-se i dir la veritat sempre pot unir la gent. La gent té por del que no coneix, i ara han començat a descobrir que també són persones. Així és com el hip-hop ha canviat el món. If she stink, and I'm reeling, got the feeling, man, I'll clutch you with a jack, then the cricket back. So what you wanna, Mr. Mello? Why you talk like that? Me no know. Article chest expand with the foot spread, neck back is close to rotted, and they say that's the move. That means it's can go that tall. What do you talk them things? I must be bloody mental. Give me the mic and I will smite barbarian, infidel, pagan. I'm a right and I watch you running like a monkey on speed. Black or white, we are go give you what you need. Gun, plow road, banton, article, bona fide from long time gone. Off neck, we are go give you what you need. And hey, soft boy, we make you strong before we leave. And I tell you, told you. Hey, some boy, we are the top of any league like because you know we are for league, Johnsy. Yeah. Cause you know we are for league, Johnsy. Later on, all South Bank show crew. Yeah, you alright, you alright. As we say in London, little more. See? Yeah. Nice.